Els arrossos tenen un secret. No per posar més ingredients te quedarà millor arròs. Els arrossos són bons quan són nets, o sigui, cranc, sèpia. Si fas un de gambes, si li comences a posar gambes, cigales, llagostins, musclos, almejes, tindrà molt de sabor a marís, però no tindrà un sabor definit. Un arròs de llamàntol, la gràcia és que tingui llamàntol. No per posar-li després més coses estirà més bo. L'arròs de carn, una paella, la paella típica del Delta, li posem pollastre, li posem conill i li posem costella de porc. Clar, el sabor per molt que tingui després musclos, almejes, gambes, el sabor principal és de la carn, de l'herba sofregit, del fumet, però no per ficar més ingredients en un arròs sortirà més bo l'arròs. Els arrossos a mi personalment m'agraden definits del producte que fas l'arròs. Si fas un de llamàntol, que porti llamàntol, una base de sofregit de sèpia, de calamar, del que vulguis posar de sofregit, però que no tingui molt de popurri de coses. Més val posar un ingredient i quantitat d'aquell ingredient, perquè tingui el sabor